al más allá. Tàrraco Viva ha viscut el primer cap de setmana a ple rendiment amb desenes d'activitats al voltant de la vida i les tradicions de l'època romana. Ho ha fet, a més, amb alguns dels espectacles més demandats pels espectadors del festival, el que versen al voltant de la figura dels gladiadors. Així, tot i que l'arena de l'amfiteatre ja fa anys que no acull els seus antics protagonistes per la impossibilitat d'accedir a les graderies, la terrassa superior del monument va tornar a acollir els lluitadors romans. Ho va fer de la mà del grup de recreació històrica Tàrraco Ludus, que va posar en valor el paper dels gladiadors a l'època republicana, conscients que aquesta és una de les recreacions que més públic aplega en un festival com aquest. Tenen molts elements que els fan interessants, però jo suposo que és sobretot la vistositat en la que nosaltres ens vestim, també la lluita que oferim, que també no és coreografiada, sinó que el que fem és lluita, i això la gent el fa d'alguna manera que connecti molt amb aquest espectacle. Un públic que havia esgotat les entrades des de feia dies i que va sortir de l'espectacle amb uns coneixements ben diferents als que tenia en ment abans de començar. Hi havia moltes coses que sí que potser les saps, pues, tant per el tema de l'escola o inclús de la televisió, però hi ha moltes altres informacions que et donen que realment contrarresten amb el que creies que sabies. I no només l'amfiteatre tarragoní va acollir gladiadors aquest cap de setmana. El mateix diumenge, la vila romana de Barenys, a Salou, va rebre un dels clàssics del festival, els gladiadors del grup italià Ars Dimicandi, que fa un quart de segle que són protagonistes cada any a Tarragona. Ho va fer amb un espectacle nou en el que van voler desmuntar alguns dels mites que relacionen amb els gladiadors. Se manden gladiadores a l'amfiteatre a matar-se, que no és veritat. Todos los gladiadores tienen que hacer una... es una decisión del gladiador, de la gladiadora, de hacer el gladiador primero, porque tienes que rescatar una culpa, un crimen, o un estado de esclavitud. Y la otra cosa importante es que las armas no pueden matar. Son como banderillas en la corrida de toros. Pueden pinchar la piel y hacer sangrar, pero no matar. Es lo que vemos siempre en las películas. Uns gladiadors que entre els seus privilegis tenien el de no anar a la guerra amb les legions romanes. Precisament aquestes darreres van ser les protagonistes diumenge a Altafulla de la mà del projecte Fènix. Els participants van poder conèixer, per exemple, el pes real d'un casc de legionari o d'una armadura. També altres aspectes de les vides dels legionaris, com ara que menjaven si tenien permisos per anar a casa seva. I un dels principals adversaris a la mar Mediterrània de les legions romanes eren els pirates, causants de nombrosos segrestos i pillatges al llarg dels segles. Per conèixer millor com eren, més enllà de les llegendes i quina era la sort que podien patir les seves víctimes, el circ romà va acollir el grup tarragoní Talella per explicar-ho. Però no només de lluites, batalles i pirates viu Tàrraco Viva. Un dels seus aspectes principals és recrear el dia a dia de la societat romana. Així, un any més, el conjunt monumental de Sencelles a Constantí va veure com la companyia Septimani Seniores donava vida a un dels frescos més famosos de la cúpula de la vila romana, en el marc de la representació de la tornada victoriosa a casa del senyor de la vila després de la guerra. Ara, Tàrraco Viva afronta la seva segona setmana amb dotzenes de noves activitats que compliran el Camp de Tarragona fins diumenge vinent.